Històries que uneixen continents. Històries que neixen a la foscor d'una dictadura i floreixen en tierres llunyanes. Aquesta és la història de Jordi Bonet, l'artista català que va fugir del silenci franquista per trobar, al Quebec, una veu pròpia que canviaria per sempre el llenguatge de l'art. Un creador sense un braç, però amb un univers sencer per oferir. Avui descobrim el pont invisible entre Catalunya i el Quebec a través de la mirada de l'Éric Viladric, de la Universitat de Montreal. Jordi Bonet, per començar, s'ha de dir que és un artista realment excepcional que s'emmarca en un context històric i cultural particular. És a dir, ell sempre ha dit que fugia, abans de dir com és que arribo al Quebec, és de què marxava jo, de què fugia jo. Per tant, deixa un context de dictadura, de repressió, d'una negror, de la qual ell parla molt sovint, per arribar en un país que ha començat un procés de transformació fascinant. I Jordi Bonet, a la mateixa manera que ho han fet Jacques Folribas o Mercedes Palomino o altres catalano-quebequesos importants, deixa una empremta i contribueix a crear aquest Quebec modern, que és el que s'esdevé durant la famosa Revolució Tranquil·la. Per tant, Jordi Bonet, quan arriba ja fa 8 anys del manifest Rebuig Global de Bourdois i d'altres intel·lectuals com Riopel, que fan un trencament total i critiquen i rebutgen tot el que és els valors conservadors ultracatòlics del Quebec dels anys 40, i en aquesta transició dels 50 cap als 60 és el gran moment de la Revolució Tranquil·la, i Jordi Bonet aporta una democratització de l'art amb una idea de treure l'art de les galeries d'art i de les col·leccions privades, i en aquest procés de construcció de grans equipaments culturals que l'art estigui a prop de la gent i que sigui un art accessible i un art al carrer. Com tants catalans de la postguerra, Bonet fuig de la repressió i troba en el Quebec un mirall, una societat francòfona que busca la seva pròpia llibertat dins d'un país dominat per la cultura anglosaxona. L'obra més emblemàtica de Bonet és el mural del Gran Teatre de Quebec, més de 1.000 metres quadrats, de ciment, relleus i paraules que fan tremolar les estructures morals del país. El mural del Gran Teatre de Quebec és, sens dubte, l'obra més representativa, més coneguda, i d'alguna manera jo crec que sintetitza tota la força i tota l'experiència vital i la intenció íntima d'aquest autor. Per començar, s'ha de dir que això és una comanda que li fan, un encàrrec que se li fa per la construcció del Gran Teatre del Quebec, doncs que és un gran equipament cultural, i és l'arquitecte Victor Proust, que té un estil dins del brutalisme, i li donen carta blanca perquè creï 1.100 metres quadrats de mural. Per tant, estem parlant de 3 parets d'aquest espai, i una mica com Gaudí amb les 3 façanes de la Sagrada Família, hi ha una idea de tríptic que és la mort, l'espai i la llibertat. I la particularitat de la part de la mort, per exemple, que és el primer dels murals, allà trobem, per una banda, l'element traumàtic iniciàtic, el primer record d'infància que té Jordi Bonet, que és la Guerra Civil. És un 19 de juliol del 36, quan només té 4 anys Jordi Bonet, té la visió dantesca de la profanació del convent de les Saleses, al passeig de Sant Joan de Barcelona, i és allà on veu, molt petit,
la imatge d'aquestes monges desenterrades, els sarcòfags oberts al mig del carrer. És un acte revolucionari dels anarquistes dels carrers de Barcelona, d'aquell inici de la Guerra Civil, i aquesta imatge li queda gravada al cervell i ell explica que això és la primera imatge de la violència i de l'horror, i això ho trobem en aquest mural, perquè hi ha un seguit de maniquís i un seguit de sarcòfags gravats en aquest mural de ciment armat o de formigó, en el qual amb serigrafies, amb relleus i també amb aquests elements encastats veiem l'element motor, aquell primer traumatisme infantil, la mort tan present en aquella època de Guerra Civil. El dolor, també amb aquests elements, com dèiem, aquests maniquís, també es pot veure amb l'altre, el segon element traumàtic de la vida de Jordi Bonet, que és l'amputació del seu braç dret. Per tant, quan parlem que a Teià, en la casa del seu oncle Narcís Bonet, amb els seus cosins jugant, es fa mal, hi ha una gangrena que es desenvolupa i en aquell context amb falta de mitjans, el mateix pare de Jordi Bonet és qui pot practicar l'amputació, perquè si no la gangrena hagués acabat la vida del seu fill, de Jordi Bonet. Per tant, aquests elements també del dolor i omnipresent en aquest mural també hi és escenificat amb aquests fragments de cossos disseccionats. Però dins d'aquest dolor, dins d'aquesta mort iniciàtica, hi ha un element de salvació. I aquest element de salvació és Taüll. És realment l'explicitació de l'art romànic que descobreix quan és petit amb el seu pare, per tant s'inicia amb l'art a través de tota la seva admiració pel romànic que li havia inculcat per la família, i també quan és adult, als anys 50-60, les dues visites que fa a Taüll, al poble de Taüll, per veure realment les construccions patrimoni de la humanitat que són el conjunt de les esglésies de Taüll. Per tant, Taüll hi és present, escrit al mur, i també amb el poema de Claude Péloquin, un dels grans poetes dels anys 60 del Quebec, que acompanya Jordi Bonet i que escriu tot un text declamatiu als Pirineus i a Taüll, i segurament el que fa més conegut el mural és la inscripció d'una frase que serà d'una controvèrsia, d'una polèmica extraordinària al Quebec. Vous êtes pas écœurés de mourir, bande de caves, c'est assez? No esteu tips de morir, colla d'imbècils? Ja n'hi ha prou. Una frase que va encendre la polèmica i va posar en joc la llibertat d'expressió al Quebec. Bonet no volia provocar, sinó cridar contra la guerra, contra la violència i a favor de la pau. Això que ens pot semblar una botada, una mica com un moment de rauxa, en aquell moment en què el Quebec es transforma i encara hi ha un corrent reticent al canvi i conservador, troben que aquestes paraules, aquest text escrit a la paret és una vulgaritat execrable. I això farà que hi hagi recollida de signatures, una petició perquè s'esborri, perquè es censuri aquestes paraules del poeta gravades al mural de Jordi Bonet. I aquí assistirem a un exemple paradigmàtic de lluita de llibertat d'expressió. A l'artista se li ha donat carta blanca per fer el que vulgui, hi ha un corrent reaccionari que vol limitar aquesta llibertat d'expressió, hi haurà un corrent de solidaritat que es mobilitzarà, que acabarà guanyant, i veurem, per exemple, grans artistes com Armand Vaillancourt, un dels contemporanis de Jordi Bonet, que entrarà a cavall, com si fos Don Quixot, per defensar la llibertat d'expressió, i veurem que finalment la gran victòria és aquesta, que avui dia encara es pot veure aquesta frase, que és un crit finalment per la pau, d'amor contra la violència, en un context, l'any 69, de guerra del Vietnam, i que molta gent, o la gent que hi estava en contra, ho va interpretar com un rerefons polític, com un rerefons nacionalista, independentista, de reaccionar contra el poder
opressor anglòfon i ells van reivindicar des del primer moment que el que era, sobretot, essencialment en un crit contra la guerra i a favor de la pau. El mural exactament és un punt de referència, es pot visitar, han fet tot un recorregut amb realitat augmentada que et permet veure com Jordi Bonet i tot el seu equip, perquè hem d'entendre que la particularitat també de Jordi Bonet és haver creat tota una escola al voltant seu, un seguit de gent que treballaven amb ell, i es pot veure el procés de construcció, que havia de ser de 3 mesos, però es va allargar fins al setembre de l'any 68. El context de l'època, l'any 68, també és l'any en què es va aprovar a nivell federal, des d'Ottawa, la famosa llei Òmnibus del Trudeau pare, diguem, Pierre Elliott Trudeau, que va ser una llei molt, molt, molt important perquè va despenalitzar l'homosexualitat, es va donar via obertura per primera vegada a l'avortament terapèutic i un seguit d'elements d'obertura, que això ja s'explica també que hi ha una menció, hi ha un gravat en el mur de l'espai d'aquest tríptic que comentàvem, i també sembla ser que la mateixa llei està, doncs, el document de la llei va quedar impregnada dins, va quedar, doncs, dins del formigó, com aquesta idea de canvi social. Perquè el que reivindicava Jordi Bonet, sobretot, és un canvi de la humanitat. En aquest moment en què també s'arriba a la Lluna, que és l'any 69, hi ha aquesta idea de l'espai, de mirar cap a una altra banda, d'una distensió, i tota la transformació social, cultural, la vehiculava cap aquí. Des del Quebec, Bonet projecta la seva obra arreu, Nova York, Ottawa, Aràbia Saudita, però sempre amb una empremta catalana. Sens dubte, la llibertat creativa i aquest període d'obertura cultural i el canvi social radical de la Revolució Tranquil·la va fer que Jordi Bonet tingués una llibertat creativa extraordinària. Sublimar, és el gran artista de la sublimació, fer d'aquell hàndicap que és l'amputació del braç amb el qual tu treballaves de nen i que t'has de desenvolupar i ho has de fer amb el braç esquerre. Ell tenia claríssim que durant aquella Espanya franquista hagués estat, doncs, això, una persona on la mirada de la pietat i la mirada de la condescendència l'hagués matat en vida. Per tant, ell amb 22 anys, després de ja haver creat un seguit d'obra a Catalunya que va destruir abans de marxar, decideix amb 22 anys fer cap al Quebec, i és aquí on, amb aquesta xarxa iniciàtica que es fa, coneixent la Huguette Bouchard, qui serà la seva dona, una altra artista del Quebec, 2 anys després, l'any 56, es casaran, és aquí on té el context econòmic, cultural i social ideal perquè pugui fer de manera frenètica, amb un ritme frenètic, un volum d'obra increïble, per demostrar-se a si mateix que és capaç i demostrar també, d'alguna manera, el reconeixement o l'agraïment a aquesta terra d'acollida que li va donar tantes bones oportunitats. Per tant, hi ha aquest primer període on veiem que un cop s'ha estabilitzat el país i que comença a tenir notorietat, es llançarà cap al tema de la ceràmica i farà produccions molt interessants amb ceràmica, i arribarà un punt, l'any 59, que fa una visita a Catalunya, coneix Dalí, viu un període a la Pedrera, i en tornar decideix canviar completament de tècnica, i serà a partir del moment en què treballarà ja més amb les grans construccions de ceràmica i els murals, i són encàrrecs que rebrà. Hem parlat del Gran Teatre de Quebec, però per exemple també a Ottawa hi ha el Centre d'Arts d'Ottawa, i també trobarem a la Place des Arts, un dels grans equipaments culturals de principi dels anys 70, on hi trobem a la sala Wilfrid Pelletier 8 mosaics que es titulen, amb un títol molt, molt explícit, Homenatge a Gaudí. Per tant, aquests elements gaudinians que coneixem a través de la influència de la família Bonet, que és una família de deixebles de Gaudí. Recordem Lluís Bonet, deixeble directe de Gaudí,
i després Jordi Bonet i Armengol, cosí de Jordi Bonet, de la mateixa edat, arquitecte de la Sagrada Família. Per tant, aquests elements hi són, els coneixem, però explícitament també en una obra com Homenatge a Gaudí fa palès aquesta influència. És reconegut perquè és un dels artistes més importants de la segona meitat del segle XX al Quebec, per la seva catalanitat, perquè se'l coneix com el català quebequès per excel·lència, i també per ser un dels artistes quebequesos més internacionals, perquè la seva obra no només es troba al Quebec, sinó que també la trobem al Palau del Rei Fahd a Aràbia Saudita, a Riad, el trobarem també a les Nacions Unides a Nova York, el trobarem a Halifax, el trobarem a diferents indrets de la ciutat de Montreal, Chicago, etc. Per tant, trobem Jordi Bonet arreu del món i és un orgull nacional comptar amb un artista tan singular, tan particular i alhora universal. Avui, la Fundació Jordi Bonet, dirigida pels seus fills Sònia i Llorenç, manté viva aquesta herència. L'art com a espai obert, compartit, democràtic, tal com Bonet sempre va somiar. I aquesta fundació té per mandat també continuar aquesta idea de fer accessible i de que l'art sigui una idea col·lectiva d'accessibilitat del públic i que sigui un art urbà, de carrer. I per donar-vos un exemple, una de les últimes iniciatives ha estat trobar han fet una exposició col·lectiva on parelles artístiques, per reproduir el model de Jordi Bonet i Huguette Bouchard-Bonet, que eren els dos artistes, trobar l'obra creativa de parelles artistes, i van fer una exposició molt exitosa al Manoir Campbell de la ciutat de Mont-Saint-Hilaire, que és allà, en aquesta casa senyorial on Jordi Bonet s'havia instal·lat als anys 60, i aprofitant les cavallerisses i les grans quadres que hi havia, va crear un taller. Seguint vida i obra de Jordi Bonet, podem traçar un fil conductor de la presència catalana al Quebec fins a l'actualitat. Quan va arribar Jordi Bonet al Quebec, en aquells mateixos anys, de fet, quan arriba ja hi havia Jesús Carles Vilallonga, que és un pintor també catalano-quebequès conegut aquí al Quebec i també a Catalunya. Ja hi havia també Mercedes Palomino, que és la cofundadora del Teatre del Rideau Vert, un gran referent del món teatral, amb una mateixa òptica, fer del teatre francòfon del francès del Quebec obert, modern, transgressor, i tots ells, com bé dèiem, contribueixen a modernitzar el Quebec de la segona meitat del segle XX. Tot això ho relligem amb el primer Centre Cultural Català del Canadà, que va néixer l'any 61, i en el qual veiem que en una exposició que van fer la seva seu social, Jordi Bonet hi contribueix amb alguna de les seves pintures. També hi havia el senyor Monrós, que era també pintor i president del Casal en aquell moment. Veiem Mercedes Palomino, que entrevista amb els micros de Ràdio Canadà Jordi Bonet. Per tant, relligat, la comunitat catalana es coneixia, estava implicada, mobilitzada amb aquest primer Centre Cultural Català del Canadà, pioner de tot el Canadà, amb seu a Montreal. I ja veiem que d'aquest primer Centre Cultural Català del Canadà hi havia un objectiu des dels inicis, que era que s'arribés a ensenyar llengua i cultura catalana a la Universitat de Montreal. Per tant, l'únic paral·lelisme o l'única picada d'ullet que des de la meva persona, des del meu moment, puc fer amb aquells pioners que tenia tot el mèrit del món començar una vida en aquestes terres en aquells moments, que tenien aquesta aspiració, en un moment tan difícil en Catalunya, en ple franquisme, pensar estem contribuint a aquest país, potser aconseguirem un dia que hi hagi llengua i cultura catalana a la Universitat de Montreal. És una cosa que l'any 2007 es va aconseguir fer, quan tant Jordi Bonet com Jacques Folribes van ser professors d'arquitectura i d'art a la Universitat de Montreal, i és el millor homenatge que podem fer, és no només difondre la llengua i cultura catalanes al Quebec, sinó que també reivindicar la catalanitat i el rol major que van tenir
doncs, tots aquests catalano-quebequesos per construir i desenvolupar el Quebec modern i del qual estem tan orgullosos a dia d'avui. De Taüll a Montreal, de la foscor del franquisme a la llum del mural del Gran Teatre. Jordi Bonet ens recorda que l'art pot ser exili, memòria i resistència, i que a vegades la distància és el lloc on un poble es retroba amb ell mateix. El Quebec que es va trobar Jordi Bonet no té res a veure amb el Quebec actual. I això s'ha d'entendre perquè en el moment en què arriba Jordi Bonet, arriba en un Quebec conservador, dominat encara pel que és conegut com la Gran Negror, i amb aquests valors conservadors i tancats ens trobàvem amb la paradoxa que la gran majoria de la població francòfona, sotmesa a una minoria anglòfona, es consideren ells mateixos com a canadencs francesos. I aquests canadencs francesos viuen acomplexats, sotmesos, són classe obrera, són gent sense aspiració, són gent aquí des de les esglésies, els capellà els diu tingueu molts fills però no tingueu cap mena d'ambició, que això és cosa del pecat de l'altre grup dominant, i en el fons els estaven fent la feina, no?, de mantenir aquesta dominació. I el canvi radical que es produeix amb aquesta revolució tranquil·la a la qual ell contribuirà artísticament i intel·lectualment serà que hi ha una emancipació nacional, popular. Els francòfons recuperen el poder i en aquesta recuperació del poder, en aquesta assumir la responsabilitat d'autogovernar-se, també hi ha un canvi d'identitat. I ja no s'autodominaran com a canadencs francesos o canadencs francòfons, sinó com a quebecois, com a quebequesos. El naixement del Quebec que coneixem avui dia, que es fa durant aquesta revolució tranquil·la dels anys 60, fa que el Quebec que es va trobar Jordi Bonet estava tot per construir i va contribuir, i per sort el Quebec que ens hem trobat, les persones que hi hem arribat després, ja és un Quebec on la llei de normalització lingüística, la llei 101, va normalitzar la llengua fins a tal punt que és un model i és un exemple, i sempre és una sorpresa perquè arriba al Quebec i descobreix com hauria d'haver estat o com podria ser potser una realitat de casa nostra a Catalunya, perquè bé que s'hi va emmirallar amb les lleis de política lingüística, veiem com la recuperació plena de la llengua i la recuperació plena cultural doncs, és un exemple. Per tant, la diferència és abismal del Quebec de Jordi Bonet, del Quebec que ens hem pogut trobar els que hem arribat després.